És per mi un plaer poder moderar aquesta taula que, com es deia, intentarà traslladar una mica què ha passat en aquest hospital al llarg dels últims mesos. Permeteu-me primer que agraeixi als organitzadors de la Summer School aquesta invitació per participar en aquest webinar, en aquest seminari virtual, molt especialment el doctor Joan Escarravill i el senyor Xavier Soler. Probablement aquells que em coneixen m'hauran sentit dir diverses vegades que l'hospital és una organització viva. És un lloc on cada any passen milers de persones, mig milió a les nostres consultes externes, 100.000 persones per urgències, 40.000 ingressen en aquest hospital, no tan sols per la magnitud d'aquest tragí de gent amunt i avall, sinó també per als més de 6.000 professionals que dia a dia, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any, fan que aquesta organització sigui completament viva. Però això encara ho ha sigut més durant aquest temps que hem viscut de la Covid. En aquest temps no tan sols ha sigut viu, sinó que s'ha transformat. S'ha transformat completament, de cap a peus. Li hem donat una volta a l'hospital com si fos un mitjó i tot ha sigut diferent durant un període que malauradament encara no ha acabat del tot. Durant aquest període hi ha hagut canvis arquitectònics, canvis físics, però sobretot hi ha hagut canvis en els rols dels professionals, en el que fèiem, en els diferents procediments. Tot això ho hem fet, com es deia, d'una manera improvisada, perquè com vam començar a fer front a aquesta pandèmia no sabíem moltes de les coses que avui sabem, tot i que encara n'hi ha moltes que tampoc coneixem amb precisió. I això ha sigut possible gràcies als professionals de la casa que, més enllà d'aquests canvis físics o de rols que comentava, han fet un canvi d'actitud, un canvi de valors fins i tot, de prioritzar unes coses que probablement eren les més importants, però que moltes vegades havien deixat en un segon terme. I això durant aquest període realment ho hem viscut així. Ha sigut un exemple de responsabilitat, de dedicació, de compromís, de respecte, i que val la pena dir-ho en aquests moments, ha sigut la clau per fer front a aquesta epidèmia. Per tant, a banda d'avui transmetre's una mica les lliçons, els canvis, el que hem après en aquest període, aquesta taula també ve a ser un reconeixement, un agraïment a tots els professionals d'aquesta casa per tot el que han fet i per tot el que continuem fent. Sense més, vull donar la paraula a la primera ponent d'aquesta taula, que és la senyora Gemma Martínez, que és la directora d'infermera de l'Hospital Clínic i que ens explicarà els canvis que hi ha hagut a nivell de l'hospital, com ens hem organitzat i sobretot com ha fet front el personal d'infermeria en aquesta epidèmia. Gemma, com vulguis. Gràcies, doctor Castells. Bona tarda a tothom, els que esteu aquí a la sala, els organitzadors i els que ens estan escoltant des d'arreu de moltes ciutats i hospitals. Tal com ha dit el doctor Castells, nosaltres a finals de febrer, principis de març, vam començar a rebre els primers malalts, no? I bueno, no sabíem el que ens enfrontaven directament en el sentit del grau de demanda de pacients que ens vindrien. Sabíem el que havien passat en altres ciutats, com podria ser a la Xina, a Itàlia, però evidentment estàvem aquí i ja va vindre la primera malalta, va ser una senyora, i a partir d'aquí no sabíem el que passaria els dies, setmanes, mesos següents a la primera alerta, no? Tots durant aquest temps hem treballat tots junts i jo us explicaré una mica com ens hem organitzat entre tots, perquè del primer a l'últim, independentment de la categoria professional, inclús del lloc que cada un ocupi a la direcció. Però la nostra meta, la nostra preocupació era sempre, bueno, quan arribarem al pic d'aquesta muntanya, no? Per sort vam arribar un dia i aquest pic va començar a baixar, però la incertesa durant els primers mesos era fins a quan tenia que pujar la muntanya. Per poder-nos organitzar, teníem molt clar dues coses, que teníem que tindre una estratègia operativa de treball, funcional, i una altra de comunicació. En aquest hospital treballen a la vora de 6.000 persones. També es diu que durant aquest període es van incorporar molts professionals, com ha dit el doctor Castells, i llavors immediatament ens van posar
i vam crear diferents tipus de comitès, comissions, com li vulgueu dir. Jo voldria ressaltar el de dos, no? dos comitès importants, i després cada direcció específica tenia el seu propi comitè tècnic. Un és el comitè de crisis. Aquest comitè de crisis està format per diferents directius i té una funció bàsicament executiva, però sobretot amb una mirada transversalitzadora de tota l'organització. Recordar que l'Hospital Clínic no només té la seu Villarroel, sinó que té diferents seus, i implicava una coordinació global de tots nosaltres a l'hora d'atendre els pacients que poguessin venir des de les diferents portes d'entrades de les diferents seus. I era això, directiu i executiu. Però, per sort, també comptàvem dintre d'aquest comitè amb un representant i responsable del comitè operatiu, que el comitè operatiu, com el seu nom diu, és el que realment després operativitzava les diferents actuacions i, a més, actuava com a comitè referent expert de tot allò que el resta poguéssim arribar a decidir o no. És on teníem els nostres professionals experts, experts sobretot clínics, inclús també de l'àmbit de l'àrea de salut laboral, perquè evidentment, donada les característiques epidèmiques, així ho requeria. Aquí hi havia tant professionals mèdics com d'infermeria, com d'altres sectors relacionats amb la salut. I després cada direcció, cada un de nosaltres, tenia el seu propi comitè tècnic. En el meu cas, com a directora infermera, tenia el meu comitè, tinc el meu comitè tècnic ampliat, en el qual estan representats les responsables d'infermeria de les diferents àrees de coneixement, àrees operatives de l'hospital. I també una persona representant del nucli professional. De tal manera que el que volíem garantir entre tots era que la comunicació fos de dalt a baix, de dreta a esquerra, i a la vegada l'execució de les nostres actuacions arribessin a tothom. El comitè de crisi estava format i dirigit pel doctor Castells, el nostre moderador, jo mateixa, la direcció per les persones, la meva companya, la doctora Pilar Varela, un responsable de l'àrea d'atenció urgent, un responsable de l'àrea de medicina preventiva d'epidemiologia, que a més tenia el rol d'informar-nos ja no només del que passava a l'hospital, sinó externament, les amenaces que ens poguessin venir de fora. Un altre rol molt important, i fixeu-vos, no és un rol sanitari, és el responsable de comunicació, perquè evidentment era molt important la comunicació interna com l'externa, el coordinador del comitè operatiu, el meu company doctor Nicolás, que després us parlarà, i després un altre doctor, el doctor Feu, com a coordinador de les àrees d'expansió de l'hospital, donada que la capacitat pròpia de l'edifici va sobrepassar-se i vam tindre que posar altres dispositius, ja sigui a l'Hotel Salut, als hospitals privats que es van posar a la nostra disposició, així com un pavelló que es va muntar. Comitè operatiu, com ja us he dit, tenia la funció de donar recomanacions al comitè de crisi des de la seva vessant d'expertia de les diferents àrees les quals vostès tenen relacionades en aquesta diapositiva i que ja he comentat anteriorment i en la qual hi havia professionals de diferents categories, tots experts, infermeres de control d'infecció, infermeres de l'àrea de salut laboral, infermeres de l'àrea d'atenció domiciliària, d'hospitalització domicili, que a més va ser un gran dispositiu que també va donar suport als nostres professionals infectats o contagiats, així com d'altres serveis com pneumologia, microbiologia, malalties infeccioses, etc. Si ja me centro en el rol nostre com a direcció infermera, evidentment ja us he dit que tenia el comitè tècnic de la direcció d'infermeria, en el qual hi ha des de les subdireccions dels diferents adjunts i les caps de les àrees de coneixement. De la mateixa manera, la responsable de l'hotel i de l'atenció domiciliària, així com, i un rol molt important que vull destacar, a la figura de la representació de lo que és la nostra oficina de cobertures i de gestió dels diferents professionals dels diferents torns, perquè en el moment de la curva màxima vam tenir diversos problemes, entre ells la necessitat de professionals, per tant hi havia un recapte constant de professionals amb el qual s'havien d'acollir i acompanyar, però a la vegada també es donava la circumstància que era el moment en què teníem major número de professionals contagiats i per tant de baixa, i els canvis constants de persones en les diferents àrees que vam crear, més les àrees habituals, requeria un control constant de les presències físiques i adequades
l'adequació dels perfils professionals a les diferents sales del nostre hospital. Així com sempre, la representació professional. Cada dia, i quan dic cada dia és diumenges, dissabtes i festius inclosos, el responsable del gabinet de crisi, el doctor Castells, feia un comunicat en el qual anàvem comunicant a tot l'hospital els diferents canvis que eren cada dia diferents, o sigui, cada dia fèiem algun tipus d'incorporació, tant els que havien decidit el comitè operatiu com els que nosaltres decidíem de forma executiva a nivell de canvis estructurals o de nous dispositius. I de la mateixa manera, a nivell d'infermeria, també comunicàvem aquells canvis més propis que ens afectaven directament, així com a la vegada fèiem diferents formes d'intentar mantenir l'estat moral dels nostres equips en format d'agraïments i coses que passaven mentre en l'hospital, perquè a pesar de la dificultat hem celebrat coses, hem celebrat i hem acompanyat els nostres pacients en moments en el que la seva sol·licitud només estava acompanyada pels propis professionals sanitaris i per tant també feien difusió d'aquestes coses. L'objectiu de tots plegats, l'objectiu comú era intentar tindre l'hospital seccionat com amb dos contingents en el que es pogués mantenir la distància social entre pacients per garantir, o millor dit, per evitar la transmissió per contacte, que és com es fa per contacte i per gotes d'aquesta malaltia, i disminuir el número de professionals exposats, és a dir, tant pacients per un cantó com professionals. Tot això s'ha fet amb moltes estratègies, i sectoritzant a l'hospital. De fet, l'hospital es va convertir en un hospital, podríem dir, que dual, que era la zona Covid i la zona no Covid. I dintre de cada una d'aquestes zones, clar, també teníem que fer la graduació assistencial segons el nivell de gravetat del pacient. Pacient hospitalitzat, pacient crític i pacient semicrític. Alhora que vam tindre una feina ingent, no? I això ho comentarà molt més la meva companya, la doctora Varela, de protegir els nostres professionals en el sentit de totes les mesures de protecció que es tenien que generar i que també va ajudar molt la direcció d'infraestructures, aquí representada pel senyor Ferran Rodríguez, a fer diferents estratègies. Perquè us situeu una mica en l'entorn que vam viure, això és una foto de l'Hospital Seu Villarroel, en què el 14 d'abril, més o menys en període Setmana Santa, teníem 32 unitats Covid, 11 no Covid, altres amb altres tipus de funcionalitat, i a dia 15 de juny, és a dir, fa recentment 15 dies, això ja s'ha anat transformant un altre cop a un estat de nova normalitat, que li diem, perquè evidentment ens hem tingut que adaptar a diferents circumstàncies, i a dia d'avui només tenim dos dispositius Covid, una unitat de crítics i una altra una unitat d'hospitalització, que bàsicament també és on de forma habitual tenim els nostres malalts amb patologia contagiosa. Quines activitats hem fet com a comitè i com a responsables cada un de nosaltres, i en concret en la meva figura? Coordinar diferents altres direccions de suport, no només les àrees assistencials aquí representades, sinó també coordinar-nos amb serveis generals pel tema de dotació de materials, amb infraestructures, perquè els pobres van tindre que construir magatzems on hi havia passadissos, entre altres coses que us explicarà directament, i també molt important amb sistemes d'informació. Vam tindre que fer que diferents aparells informàtics arribessin a un hotel, arribessin als passadissos, etc. etc. De forma constant, una de les coses que vam fer, jo penso que encertadament, perquè tampoc teníem el manual d'instruccions que ens digués el que teníem que fer, era centralitzar la informació. I tot en la intranet, correctament posat i acompanyat per el seguiment de l'àrea de comunicació, que cada cop que els responsables d'aquests protocols i procediments que es anaven actualitzant quasi cada dia, doncs anaven fent, ho anaven actualitzant. Una altra cosa que vam fer va ser acompanyar els professionals. Quan dic això d'acompanyar és perquè també vam tindre que contractar gent, i a part d'acompanyar la nostra gent, vam tindre que acompanyar els nouvinguts i detectar situacions de risc. Això és molt important perquè molts dels nostres professionals van tindre que canviar de funció i de torn. Per exemple, infermeres del bloc quirúrgic, el qual vam tancar quasi deixant exclusivament només quiròfans d'urgències, van
canviar de funció, van passar de ser infermeres instrumentistes a ser infermeres d'unitats de semicrítics, amb la qual cosa havia d'acompanyar-se tant a nivell de coneixement amb personal referent com a nivell de suport psicològic, perquè hi havia gent que segurament necessitava per sobrepassament aquest confort, i tant ajudar per psicòlegs com psiquiatres com per infermeres de salut mental del nostre centre. La distribució de materials. Aquí el meu reconeixement també a tota la gent de l'àrea dels magatzems i tal, perquè la distribució i l'arribada era de forma constant. La coordinació amb treball social i amb fisioteràpia. El malalt Covid necessita fisioteràpia respiratòria i vam tindre que fer diferents actuacions al respecte. Treball social molt important, ens relacionàvem amb tot l'exterior, també amb problemes que tenien els nostres malalts, perquè a vegades tenien les famílies també aïllades a casa, i ens van ajudar molt en temes sobretot de comunicació. Una de les coses que ens va donar bastant mal de cap era tot el que era el tema de gestió del circuit dels difunts, o els èxitus que li diem a nivell clínic, fent inclús canvis de procediments a nivell del Departament de Salut, i això se'n va encarregar directament la Direcció d'Infermeria amb l'estricta col·laboració dels nostres coordinadors de trasplants, que es van quedar sense la feina de coordinació de trasplants en si mateix i que ens van ajudar perquè ells són experts en atendre famílies i en gestió funeràries, que no són gens fàcils. I una de les coses que més ha marcat l'epidèmia, i de fet estudis en aquests moments amb evidència científica marquen, i que els professionals no ho han viscut bé, és que els familiars no estaven a l'hospital, vam haver de restringir de forma total visites i acompanyants, primera perquè estàvem en estat d'alerta, amb la qual la població no es podia moure, però és que a més, per qüestions evidentment clíniques i epidemiològiques, així ho demanava. Què vam intentar fer? Amb diferents tipus de medis tècnics, crear un programa que li diem escurçant distàncies, i en el que educadors socials, treballadors socials, infermers, TCAIs, etcètera, van ajudar a que tant el pacient com la família estiguessin en total comunicació. Una altra de les coses que també ens ha donat mal de cap és saber en tot moment quin era l'estat concret d'ocupació de l'hospital, ideant diferents eines que a dia d'avui estem potenciant i millorant per si acaso haguéssim de tornar a posar-nos en situació, això fos més àgil. Vull dir que l'epidèmia també ens ha portat nous coneixements i noves necessitats que ens hem posat com a deures millorar. I això ens va ajudar molt a nivell de l'escalada, però també a nivell de la desescalada, així com la coordinació amb la neteja, que és molt important a l'hora de la desescalada. Una altra cosa que vam fer és coordinar molt bé la formació amb tot el que són les mesures de protecció individual. Aquí hi ha hagut una col·laboració que diria més que estreta, simbiòtica, entre la gent de l'àrea de salut laboral, la gent de l'àrea de preventiva i els comandaments, en aquest cas d'infermeria, amb què qualsevol professional de la casa estigués format, per sort, ja teníem un equip molt potent preparat en el cas de l'èbola, perquè ja som hospital referent. Aquest equip va fer de referent i aquests referents van anar formant a la resta de l'hospital, així com els nouvinguts. Un problema que vam tenir, evidentment, com tots els centres, va ser la falta o la manca de professionals, amb la qual cosa vam recaptar el més aviat que vam poder, i és més, de forma voluntària se'ns presentaven a les diferents direccions personal jubilat, els estudiants i els nous professionals en contractes inclús d'auxili sanitari, que va ser un tipus de contracte que es va fer a dins per aquesta situació en el cas dels estudiants tant de medicina com d'infermeria de l'últim curs. Tot això, que es va fer tot molt ràpid, no va estar exempt de tindre una qualitat adequada, perquè si tu vens nou a l'hospital, algú t'ha d'acollir. Llavors vam fer una cosa que li vam anomenar acollir després, que és que a cada un d'aquests professionals se li assignava com un tutor, que era el que l'acompanyava i era un professional, en aquest cas, de l'equip de complement, que és l'equip d'infermeria que volta i dona cobertura a tot l'hospital. Fent un seguiment també molt exhaustiu dels estudiants, sobretot els estudiants de quart d'infermeria, perquè evidentment els posàvem davant d'una situació bastant crítica i que volíem seguir-los sobretot a nivell d'estat emocional i que no fallessin les seves forces en tot moment fent diferents tipus de sessions.
Tot això, a més, acompanyat d'una redistribució constant, ja us he dit, per les sales que anàvem obrint i tancant i adequant aquest perfil a les persones que en aquells moments teníem. Per tant, l'anàlisi era constant de mirar quins serveis no tenien activitat i on podíem recol·locar aquests professionals excedents adequant-los als perfils, identificant competències que, per sort, els nostres comandaments tenen molt identificat cada un de les seves persones i, per tant, poden saber qui sap d'hospitalització, qui sap de crítics, qui sap de semicrítics, anar utilitzant referents a les unitats de crítics, que això no ha estat gens fàcil perquè és on hi havia més demanda i on hi havia més càrrega de treball, i revisant en tots moments les plantilles d'adequació, sobretot per el que són els coordinadors generals de torn. De la mateixa manera que vam tindre que adequar els ratis infermeria-pacient, inclús, i per sort no vam tindre que fer-ho servir en el cas de que l'epidèmia hagués tingut una punta més alta. Tot això ha estat acompanyat i a la vegada, diríem, reforçat amb que, com a persones que estem aquí sentats, també som representants institucionals, com a directors o com a mandos o com a professionals experts en les àrees de coneixement abans indicades. Per tant, també hem actuat entre les nostres funcions com a representants institucionals, tant interna com externament. Hem donat resposta a la comunicació interna, com ja us he explicat, i l'externa, perquè evidentment hem atès els medis de comunicació junt amb l'excel·lent gestió per part dels responsables de comunicació de què havia de fer cada un en el seu rol i en el seu moment, i no deixant mai en ningú moment l'elaboració i la presentació de projectes de recerca, de fet, en una de les èpoques més prolífiques, no? Prolífic de producció, i amb el gran esforç també dels comitès, en aquest cas d'ètica d'investigació clínica, fent tot el que fos necessari per poder donar pas a l'aprovació dels diferents protocols de recerca que s'han establert. A nivell d'infermeria també s'han fet 4 protocols de recerca, els quals ja alguns d'ells estan en fase de publicació, i sobretot, i aquí tenim un parell de fotografies, la comunicació constant amb els equips, cada dia, diària, via Zoom, perquè evidentment no ens podíem reunir presencialment, i amb els diferents medis que ens han posat al nostre abast. Aquí només voldria mostrar algun parell de fotografies, no? Aquí hi ha imatges de que quan ja no cabíem a la seu Villarroel o maternitat, doncs evidentment ens vam tindre que buscar altres seus. En aquest cas se'ns va posar com a dispositiu d'ampliació del pla de contingència a l'hotel Catalunya de la plaça Espanya, el qual va estar gestionat pel doctor Feu i la doctora Carme Hernández, i vam tindre que reconvertir un hotel fantàstic per anar a passar unes vacances en un hotel hospital, i que això els senyors d'infraestructures i sistemes van treballar molt, i també un pavelló fantàstic de l'INEF per fer diferents esports, que es va convertir en un pavelló per si a cas hagués estat necessari l'ampliació. Per últim, com ja ha dit també el doctor Castells, tot això és possible per dues coses, bàsicament. Una, perquè tenim grans professionals que són dues coses. Grans persones, compromeses amb la institució, compromeses cada un d'ells amb la seva professió, la que sigui. I dos, perquè tots aquests professionals han sigut capaços de que aquest compromís estigués lligat a un nivell de resiliència que els ha permès afrontar totes les coses que hem viscut a nivell de canvis, no? Aquest renover organitzatiu, de canvis en la seva forma de vestir-se, en la seva forma d'organitzar-se a l'hora de fer les cures, a l'hora d'entrar en unes habitacions. Per tant, el meu agraïment al compromís i a la professionalitat de tots ells plegats, i aquí tenim uns exemples dels agraïments que de forma constant entre ells es anaven fent i que les direccions anaven acompanyant i difonent, perquè veieu que dintre la dificultat també hem sigut capaços de tirar endavant el bon humor i acompanyar tot això amb unes grans dosis de humilitat i de respecte, sobretot, i acompanyament de cara als nostres pacients. Per últim, sempre acabem, no? Això és una diapositiva que ho he de dir, no és meva, és del doctor Castells, però com aquí ho compartim quasi tot, sempre acabem amb aquesta diapositiva, que és, bueno, estem en un nou moment, que és el moment de la desescalada, quasi en una situació quasi de normalitat, però que no és ben normal, i sempre demanem tranquil·litat,
serenitat, seria també la paraula, prudència, hem de continuar mantenint les nostres mesures de precaució, solidaritat, una de les coses més maques que ha portat l'epidèmia dintre de les altres coses doncs segurament més dures que hem viscut, és l'alt grau de treball en equip i de com s'han ajudat uns professionals amb els altres, coordinació, el barco de l'Hospital Clínic és un barco molt gran, és un transatlàntic a moltes persones i per tant és molt important anar tots a la una, ens hem aconseguit coordinar-nos i sobretot tots nosaltres hem confiat en el que hem tingut al costat, ja sigui al costat, ja sigui dalt o ja sigui baix, perquè tots ens hem necessitat. A vegades un, quan és directiu, té la sensació de que té que tirar d'un carro, no? Un carro que costa i tal. Jo us he de dir que durant aquesta època ha sigut l'època més fàcil de tirar del carro, per no dir que no hem tirat del carro, sinó que el carro era com una bola de formigues, treballadores, grans professionals, i que anava tot rodat. I si això fem la metàfora a nivell de la nostra comunitat, doncs és la pinya, no?, que solen fer els castellers quan han d'aixecar un castell. En aquest cas, nosaltres teníem que pujar la corba de l'epidèmia i baixar la corba de l'epidèmia, i així ho hem aconseguit, segurament amb coses a millorar i a reflexionar, però dintre el que cap, jo crec que amb el suficient èxit tant a l'atenció dels pacients com dels professionals. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Gemma, per aquest repàs tan exhaustiu de tota la feina, de la molta i de la molt ben feta feina dels professionals d'infermeria d'aquesta casa, i crec que has pogut transmetre molt bé com ens hem organitzat i sobretot com hem treballat, com hem conviscut, perquè com tu deies, han sigut molts dies, moltes hores els que hem passat plegats, tots els que estem aquí a la taula, i molt més de tots aquells que avui també ens estan seguint des del seu lloc de treball.